Per què l'avís vermell no es va activar fins a les 10 del vespre si a les 7 de l'hora baixa ja s'havien superat els 200 litres per metre quadrat a Sant Llorenç? Es va actuar correctament? Va fallar el protocol? Són algunes de les preguntes a les quals l'Agència Estatal de Meteorologia pretén donar resposta a través d'una auditoria interna. En estos momentos estamos realizando una auditoría exhaustiva, teniendo en cuenta toda la operación, la situación, como dice usted, de excepcionalidad climática del episodio, para proporcionar una información completa y transparente. Durante el día explican es el Centre de Barcelona qui s'encarrega de controlar tots els avisos meteorològics a la Mediterrània. A partir de les 10 de la nit, però, tot queda centralitzat a l'equip ubicat a Madrid. Una manca de recursos que ahir ja va denunciar aquí a IB3 la delegada de l'AEMET a Balears, María José Guerrero. Des de l'AEMET, de fet, reconeixen que dimarts passat el predictor estava pendent de diferents avisors arreu del país. En ese momento había también situaciones de convección profunda en la zona de Málaga, que se recogieron también 250 milímetros en algunos puntos, y también en la zona de Cataluña. Dimarts dia 9 fallava la predicció de la inundació de Sant Llorenç i funcionava perfectament amb el mateix model la predicció d'inundacions a Màlaga, que van ser unes inundacions del mateix ordre de magnitud, meteorològicament parlant. Ara mateix els primers avisors s'emeten d'acord en les prediccions, però si la realitat, com va passar a Mallorca, supera les previsions, el sistema de vigilància ho detecta i aleshores s'ha d'augmentar el nivell d'avís. La pregunta que es fa a tothom és si aquesta vigilància, dia 9 d'octubre, va ser la correcta. Un sap que hi pot confiar molt perquè són molt bons els models actuals. Clar, si te falla el model ja vas molt desorientat, després has de suplir la vigilància. Però la vigilància és molt costosa, és molt tensa, i quan saps a més que el model no l'està donant suport pot ser molt difícil, diguem, arriscar. Sobre la depuració de responsabilitats des de Madrid, l'AEMET evita assenyalar directament la delegada de Balears. María José Guerrero es nuestra compañera, trabajamos juntos siempre, intercambiamos opiniones en cuanto a la operación. L'AEMET confia ara tenir enllestit l'informe el més aviat possible.